collons, de que els precaritzin. Amb 480 euros no es podeu emancipar. No podem fer res. El 43% d'atur pujarà. Què farem? D'alguna manera estem denunciant amb aquesta acció que es crema la precarietat, doncs és per denunciar l'actual reforma laboral que ha imposat el govern un cop més per ampliar fins als 30 anys el límit d'edat per poder tenir un contracte de formació. Amb sous, amb salaris baixos, amb el 75% del salari mínim interprofessional, són 480 euros. Recordem que tenim uns dels salaris interprofessionals més baixos d'Europa, de 740 euros, que està per sota del llindar de la pobresa a Catalunya, i d'alguna manera doncs, volem denunciar que amb aquesta situació doncs, els joves d'aquí no podem tenir una estabilitat laboral ni podem iniciar el nostre projecte de vida, doncs perquè amb aquestes condicions, amb aquest salari, doncs, no podem llogar un habitatge i és normal que tinguem una de les taxes més baixes d'independència dels joves del nostre país. Con esto queremos hacer un acto simbólico para decirle que no queremos sus contratos temporales. Los queremos quemar. Es la idea. Tenim un 56% dels joves que tenen contracte en aquests moments està a un contracte temporal i després tenim un 43% d'atur dels joves menors de 25 anys. Amb aquestes dades doncs, realment doncs, tenim un futur molt negre al nostre país i realment doncs, pensem que s'ha de fer un canvi de model productiu i inversió en recerca i desenvolupament i sobretot doncs, eliminar doncs, les retallades que per part del govern de la Generalitat estan portant a terme, sobretot en termes de formació i d'educació, perquè d'alguna manera està hipotecant el país. Perquè els joves som el principal aval del nostre país. Tenim la reforma laboral de l'any passat, que l'únic que ha fet ha estat no crear més riquesa, per tant no s'ha creat més ocupació, i el que ha fet està precaritzar més la feina que ja hi havia, sobretot amb dos contractes, el contracte en pràctiques i el contracte en formació. Els joves cada cop tenim més contractes precaris, no tenim una estabilitat laboral, tenim sous baixos, i és normal doncs, que molts joves doncs, estiguin pensant doncs, a emigrar a altres països d'Europa on les polítiques que s'estan portant a terme, on el patriotisme empresarial doncs, dona una oportunitat als joves per poder iniciar el seu projecte de vida.